El passat dimecres, dia 1, la Generalitat de Catalunya va organitzar amb l'Agència Catalana de Turisme un seguit d'actes a Barcelona per celebrar el Dia Mundial del Turisme. A la 1 es presentava al Palau Robert l'exposició, el llibre i la pel·lícula Catalunya des del cel, obra del reconegut fotògraf francès Yann Arthus Bertrand. La mostra es podrà visitar als jardins del Palau Robert fins al 30 de novembre. Però el dia no havia fet més que començar. A les 4 de la tarda, en el Palau de Congressos de Fira de Barcelona, començava una jornada tècnica adreçada als professionals del sector. Sessió que inaugurava el conseller Puig i on en dues taules rodones es va parlar dels nous models d'allotjament i fonamentalment de l'economia col·laborativa respecte al turisme, i en la segona taula es va tractar el model turístic català amb un debat més que interessant entre José Antonio Donaire, director de l'Institut d'Estudis Turístics de la Universitat de Girona, i el doctor Miquel Puig, economista. L'hoteler Quique Sarasola va participar en la taula de l'economia col·laborativa i això és el que ens explicava sobre aquesta nova modalitat y sobre BeMate, el seu nou negoci. La economía colaborativa es cuando en el fondo es que hay dos tipos de economía colaborativa. La economía colaborativa en la que se hace un trueque, que no hay ánimo de lucro, y luego hay una economía colaborativa también donde sí que hay un ánimo de lucro, que es juntar a dos particulares y hacer una actividad, ¿no? Hoy en la mesa se ha explicado muy bien. Hay un peer-to-peer, B2P, y hay otra que es B2B. Pero hay muchas formas. Hoy en día yo creo que se ha mal usado lo que es la economía colaborativa, ¿no? Empezó a muchas de estas grandes negocios, que ahora son grandes negocios, empezaron siendo colaborativos sin ánimo de lucro y luego se fueron transformando. Lo que está claro es que ahora mismo lo que hay es una gran necesidad de regular un tipo de economía de actividades que son asequibles a cualquier persona que pueda y que quiera colaborar para hacer una actividad, bien sea en los coches, bien sea en los apartamentos, bien sea una compañía que quiere cocinar para ti y te vende la comida que hace en su casa. Es decir, hoy en día la imaginación y el producto están ahí para que es que nos hemos vuelto más emprendedores, la necesidad, la crisis, yo creo, ¿no? Entonces, hemos visto que la economía colaborativa ahora significa que la gente está pensando, está creando, está haciendo cosas, ¿no? Y en mi caso, yo he creado BeMate, que es juntar apartamentos únicos, especiales, céntricos, 300 en cada ciudad, en el centro de la ciudad, y les damos una serie de servicios hoteleros, de conductores o de limpieza. Es decir, es juntar los dos mundos, el de la vivienda turística con la hotelería, que no son competencias, son completamente complementarios. Bueno, eso es lo que piensas tú, que formas parte de ese grupo de emprendedores que se ha dado cuenta de que el soporte de la red, el soporte de Internet acaba siendo básico para que se vayan generando nuevos modelos de negocio, y ahí está ese BeMate. Parece ser que la regulación puede ser en lo que puede complicar algunos de estos tipos de negocios, ¿no? La desigualdad entre los que llevan practicando un tipo de negocio durante toda su vida, pues no sé, un restaurador y alguien que se pone a cocinar en casa. Estoy de acuerdo. Ahora se ha llegado a una situación paradójica, que es que yo creo que hay que regular lo que no está regulado, y lo que está regulado está demasiado regulado. Hay que llegar a un entendimiento, hay que regular un poquito lo que no está regulado, y hay que quitar las regulaciones. En el sector hotelero, por ejemplo, no puede ser que tengamos 380 regulaciones y normas cuando a la vivienda turística no se le aplica ninguna. Es decir, hay demasiado en una y muy poca en otra. Tenemos que llegar a un entendimiento. ¿Cuál crees que es la correspondencia entre alojamiento individual o alojamiento económico y incivismo? Y eso viene a partir de todo lo que se ha producido este verano, que ha sido un exceso de información, yo pienso, absolutamente desmesurada, pero además de eso, ¿cuál es la correspondencia? Porque yo no la sé ver. Incivismo hay en todas partes. El turismo borrachera yo creo que no lo quiere nadie. Yo como hotelero no lo quiero. Me pasa, y entonces hay gente, alguna vez en un hotel mío ha llegado alguien y me ha destrozado una habitación, y es lo que ha pasado. Entonces se ha sobredimensionado el problema. Barcelona es una ciudad que lo está haciendo sumamente bien en el tema turístico. Sois un referente en Barcelona, sois otras ciudades que estáis haciendo bien, y el tema de la Barceloneta, que es muy incómodo para la gente que vive ahí, que lo sé, y hay que regular eso para que no entren 20 personas en un piso donde caben 3, hay que regularlo de alguna forma. El incivismo es anecdótico comparado con la gran foto, que es fantástica, la de Barcelona. Quique Sarasola, gracias. Gracias.
Un cop van acabar aquestes dues taules professionals, una gran part dels assistents i els participants van creuar l'Avinguda Maria Cristina camí del Manac. Allà a la Sala Oval es van lliurar els guardons de Turisme de Catalunya 2014. 4 categories: turisme responsable, els guardonats Mont Natura; en la categoria de millor experiència turística el guardó el va recollir Cava Hotel Mastinell, i en la categoria d'innovació guardó entregat a l'Associació de Càmpings de Lleida. En la quarta categoria, millora del coneixement, es va premiar la doctora Maria Avellanet, consellera delegada del CET. La seva tesi doctoral, qualificada amb la màxima puntuació, excel·lent cum laude, s'ha considerat, el jurat ha considerat que contribueix de forma notable en l'àmbit del coneixement i la recerca aplicada del sector turístic. Això és el que parlàvem amb Maria Avellanet després de felicitar-la, està clar. Per mi el premi va estar una gran sorpresa. La veritat és que jo no era conscient de que m'havien presentat com a candidata, i una gran alegria, això el primer de tot, de compartir-ho amb el meu equip. La veritat és que compatibilitzar la responsabilitat de gestió amb fer una tesi doctoral i altres coses és un tema no fàcil, i l'equip ho va celebrar moltíssim. Per tant, una gran emoció. Bé, vostè, senyora Avellanet, té coneixements més que les obres de tota la seva vida professional en el CET sobre els models turístics, sobre allò que anem parlant, que un té la sensació de que fa 30 anys que continuem parlant exactament el mateix, respecte a com el turisme s'ha d'anar desenvolupant en la pròxima dècada, ja només diria això, no? Home, a mi em sembla que tot el que és recerca, i en aquest cas recerca acadèmica, i en el meu cas un tipus de recerca molt aplicada, que és la que intentem anar desenvolupant a través del CET, sens dubte que ha de portar llum amb el tema del desenvolupament del turisme. En qualsevol cas, el turisme, com tota activitat empresarial, evoluciona, i per tant el model de turisme, jo diria els models de turisme, a més no m'ho qüestionaria potser d'una manera tan radical, sinó que parlaria de la gestió del turisme, de l'ordenació del turisme, de la posició del turisme com una activitat que és transversal a altres activitats i que de vegades se l'agafa només des d'un punt de vista massa exclusiu. Doncs bé, sí, es pot contribuir des de l'acadèmia. Per mi el que seria molt important des de les universitats és que fóssim capaços de crear un corpus teòric del turisme. El fet de que el turisme entrés a la universitat a partir de l'any 97 doncs potser ha retardat una miqueta el que s'ha fet amb altres disciplines, i aquest seria un dels reptes que jo deixaria oberts a partir de la meva tesi doctoral. Hi ha tantes discrepàncies, doctora Avellanet, en aquest sentit. L'altre dia, a una de les taules de debat, vam tenir l'oportunitat d'escoltar, per una banda, el doctor Puig, economista, que ens parlava dels sous baixos i de la poca qualificació dels professionals del turisme. Per altra banda, vostè, des de la seva tesi doctoral, ens parla justament de coneixement, de l'interès que ha d'haver perquè aquesta professió és una professió absolutament qualificada. I a l'altre extrem teníem el professor Donaire, que ens parlava que no hi ha un sol model del turisme, sinó que no existeix cap mena de model de turisme i probablement no n'ha d'existir, no? Jo estaria molt més d'acord amb la tesi del doctor Donaire. És a dir, es tendeix a estandarditzar una cosa o a fer una generalització a partir d'un fet concret i puntual. En qualsevol cas, crec que Catalunya té un turisme fantàstic, amb coses per millorar, però que en qualsevol cas, com a punt de partida i com a indústria, diguem, pel país, jo crec que ho hem de celebrar i ens hem de felicitar. Pel que fa a la poca qualificació que el doctor Puig habitualment parla, a veure, jo aquí he de discrepar absolutament. És a dir, en el moment en què la formació turística entra a la universitat, i també no voldria oblidar la formació professional de turisme, que fa molt temps que funciona i que funciona molt bé, es normalitza la formació i la qualificació d'aquest sector. Per tant, en termes generals, la professió està qualificada. Això no vol dir que, com a tots els sectors d'activitat, hi pot haver nivells més baixos de qualificació que, novament, no són els que han de generalitzar
una indústria o un sector. Per tant, jo crec que Catalunya, a nivell acadèmic, tant amb la FP com amb la universitat, està situant el coneixement en turisme a uns nivells molt alts i de referència internacional. Doncs això esperem, doctora Avellanet, però a vegades quan un sent aquestes discrepàncies, aquestes opinions que estan en els dos extrems, a mi personalment em genera confusió i fins i tot podria dir que em neguiteja una mica, Bé, a mi em neguiteja perquè pot contribuir a que el sector agafi una deriva que no li convé. És a dir, no sé, vostè creu, senyora Ayala, que és el sector en el que se li pot posar més interrogants en aquest moment? No, en vostè absolut. Creu que és el sector que genera menys ocupació o que els sous són més baixos que en altres sectors? Jo veig que els estudiants que acaben turisme, els 7 almenys, es col·loquen. Nosaltres tenim una borsa de treball de 5 persones a full time tot l'any que no paren de col·locar i de buscar empreses pel sector. Coneixem germans, amics, fills que han fet altres carreres ben qualificades i comencen al mateix nivell i estem veient, perquè nosaltres estem estudiant també l'evolució de l'ocupació, de l'ocupabilitat dels graduats de turisme, estan tenint una evolució magnífica. No hi ha dubte que... Potser hauríem de separar entre la gent que ha estudiat i la gent que no. Potser el sector està normalitzant pel fet de tenir persones graduades o diplomades i incorporar-los al sector. A mi em sembla que les dades objectives no són per estar tan preocupats. Està clar que el sector turístic és el motor econòmic en aquests moments i està clar que dins de tota aquesta situació econòmica que vivim els últims anys és, no sé si l'únic, però un dels pocs sectors que està continuant el seu ritme i que genera llocs de treball. Això està claríssim. I des d'aquesta talaia, des de la talaia de la universitat, la doctora Maria Avellanet doncs, ha estudiat i ha treballat de ferm en aquesta tesi doctoral en la que el coneixement i la recerca aplicada del sector turístic doncs, ha estat una interessant aportació per part seva. Senyora Avellanet, repeteixo, moltes felicitats per aquesta medalla de turisme de 2014, la medalla a la millora del coneixement, la categoria a la millora del coneixement. Li agraïm moltíssim que ens hagi dedicat aquests minutets aquest matí de dissabte. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Vinga, fins una altra. Adéu. Adéu-siau. La cloenda de l'acte la va fer el president de la Generalitat, que va esperonar el sector turístic per tal de continuar treballant per mantenir Catalunya com una de les destinacions més valorades. El turisme, avui per avui, junt amb d'altres, però sobretot el turisme avui per avui, és dels sectors que és capaç de donar esperança en aquest primer repte del país, que és que la gent pugui tenir feina. Probablement no n'hi ha gaires d'altres que amb la mateixa intensitat puguin donar aquesta esperança. Després alguns direu, però encara estem curts, encara podem fer més, segur que es pot fer més. Però quan mires una mica cap al futur, dius, aquest és un sector de futur, sí o no? Ho és. Aquest és un sector on Catalunya cada vegada està més ben posicionada? Sí. Aquest és un sector que ens permet que cada vegada vingui més gent? Sí. Aquest és un sector que ens permet que la gent que vingui cada vegada gasti més diners? Sí. Aquest és un sector que ens permet que, a més, cada gent tingui esperança de tenir més feina? Sí. Tot això són respostes positives. Tiramilles. Dissabtes de 10 a 1 i diumenges de 10 a 12 a COPE Catalunya i Andorra, amb Carme Ayala.